Hola amics, som en Quim, servei tècnic de Servei Municipal d'Esports. Ja ens coneixem a altres vídeos i bueno, seguim amb aquest confinament i seguim amb la feina. Avui farem un exercici, farem AFT. Us propos fer un circuit un poc diferent, molt fàcil. Emprarem avui un material, una garrafa d'aigua, d'acord? Aquesta en concret és de 8 litres, podem emprar la que puguem disposar, i els que tingueu, millor dit, un passadís a casa, hem de fer a un extrem del passadís uns exercicis, 10 repeticions, i hem de trotar, a poc, evidentment, fins a l'altre extrem on farem un altre tipus d'exercicis, 10 repeticions més. Així durant 3 minuts seguits, d'acord? Acabarem aquests 3 minuts i tornarem a començar amb altres exercicis, d'acord? Durant 3 minuts farem 10 repeticions, trotarem fins al altre extrem i 10 repeticions més, i anant repetint. Els que no disposant de passadís farem com si botéssim la comba, farem botets. Jo posaré una alarma i així tindrem el temps controlat, d'acord? Començam, molt fàcil, m'heu de seguir. Botam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Hem de trotar a l'altre extrem, fem 20 bots. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Agafam la garrafa d'aigua, com si fos un kettle. La gent que hagi fet classe amb jo ja ho sabrà. Tenim aquí, cames en flexió i aquí davant. I aquest balanceig, res més. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Trotam o comba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Repetim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Comba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 20. Garrafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Comba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 20. Començam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Comba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 20. Garrafa. 1, 2 i aturam. Primer bloc de 3 minuts acabat. Reposam 20 segons i seguirem. Ara prepararem per fer l'escalador. D'acord? Mans en terra i moviment de braços, de cames, perdó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Comba. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 20. Mireu bé. Cames en flexió, d'acord? Mà darrere i intentant xicar fins alt. Canviant de braç. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Com va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 20. En terra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Molt bé. Segon bloc de 3 minuts acabat. Tenim 20 segons de recuperació. Següents exercicis. Hem de botar, vale? 1, 10 vegades. Seguim. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Com va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, que són 20. Agafam amb les dues mans, cames en flexió, gluti cap a fora i xicam fins aquí dalt. Estirant braços, cames en flexió, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Com va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Elevació de genolls, botets. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Com va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10.
elevació. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Seguim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4... I aquí s'ha acabat. Hem fet 3 blocs de 3 minuts, són 9 minuts. Ara podem fer dues coses. Acabar, connectar amb el vídeo d'estiraments, i tindrem una classe que està bé, o descansar minut, minut i mig, i tornem a repetir tot el mateix. En pròxims vídeos repetirem aquest circuit, però canviarem els exercicis. Posarem un poc més exigents, d'acord? Vagi molt bé, una abraçada a tots. Seguim amb la feina.